Soc Paco Molins Company, soc natural d'Alfara del Patriarca i estic ací des de fa vora 41 anys. Vaig vindre a Benetússer en l'any 78, 1978, i no coneixia Benetússer de res. Vaig fer un estudi de mercat i era el lloc més apropiat i vaig vindre així. Els inicis van ser en el carrer Constitució número 4, en un local molt xicotet, que eren 40 metres, i després després em vaig passar a la banda d'enfront, a la cantonada de Constitució 1, i després ja fa uns 10 anys o 12 ja em vaig passar a lo que sempre ha sigut el Bar València. I ara tenim els dos locals junts, el que és Constitució 1 i Camí Nou 75. És una atenció molt propera, o sigui, la gent te conta coses com moltes sensacions molt íntimes i tal, perquè un poc és un tracte quasi com el metge, no? Venen un poquet demanant ajuda. Sobretot la gent major se deixa en les teues mans per a que li dones vista, que ha perdut la vista. Fins que no la perden no es donen compte del que tenien. La constància, en estar tots els dies al cap de la tenda, no pots abandonar-ho. O sigui, inclús venint tots els dies n'hi ha gent que no te troba i te diu «Ui, anit l'altre dia i no estaves». I jo estic sempre, 40 anys als quatre cantons de Benetússer.